Són dos dels diversos membres de l'associació Cohabitatge, una entitat nascuda a la Ràpita amb la finalitat de crear un habitatge cooperatiu, un model de vida basat en compartir espais i crear un edifici des de la base. Per entendre'ns, l'entitat busca evitar l'especulació i basar-se en el cooperativisme per evitar els desnonaments i anar més enllà de la convivència veïnal. La primera diferència és que sortim del model especulatiu, no? del mercantilitzat. Aquest model que ha fet que moltes persones ara mateix estiguin al carrer, estiguin endeutades de per vida, i aquest és un model més social, més sostenible i més humà. Segurament aquesta serà la primera entitat d'habitatge cooperatiu de les Terres de l'Ebre i tindrà una característica més. La nostra idea és que sigui bioconstrucció, si pot ser en productes d'aquí del territori, i sobretot en la finalitat saludable. Busquem la salut de les persones, busquem que sigui una cooperativa sostenible per aprofitar els recursos naturals que tenim i bàsicament pensant en la salut de les persones, en una sèrie de respecte i valors per a la nostra filosofia. L'Ateneu Cooperatiu Terres de l'Ebre s'encarrega d'assessorar i instruir les entitats que volen apostar per aquest model de vida. En funció de la gent i de l'interès que hi hagi i del sòl que es pugui adquirir, pot anar variant. Lo bonic d'aquests projectes és que ells mateixos se regulen el seu reglament, la seva manera de conviure, ells busquen que sigui inclusiu, que sigui participatiu, perquè tothom que vagi a viure allí se senti còmode. L'origen del model d'habitatge cooperatiu és del nord d'Europa i ha crescut molt a Catalunya en els últims anys. De fet, l'Ajuntament d'Amposta ha estat un dels pioners al territori en redactar un projecte al nucli antic de la ciutat per desenvolupar-hi aquest tipus d'habitatge. Compta amb el suport de l'Ateneu i podria desenvolupar-se un cop es creu una entitat que aposti per aquest model a la ciutat.